Ha durat per això ara, no? Com a mi m'ha durat. No dic que hagi estat a prop, perquè potser no m'ha estat a prop, eh? Hola, tio! Bueno, més desastrós no podia ser això. Cabrons. Val, esquivar el Sipi és fàcil ara, ja. Com a mínim això ho tenim. Hòstia, ens fa aquesta. No sé si he fet que havia de canviar-me a costat. Doncs no ho sé, diria que no. Bueno, estem aprenent, eh? Estem aprenent. I aquí se li pot fotre bastant al final. Val, vinga, va, anem millorant. Hòstia, m'agrada molt.